Fins a 15 espectacles i dues sessions escolars ompliran la programació de tardor 2018 del Teatre Bartrina, que arrencarà el proper 6 d'octubre a les 8 del vespre. Una aposta variada que vol adaptar-se a tots els gustos i que busca arribar a tots els públics amb una programació més familiar. Corresponen a un espectacle de circ, 5 obres de teatre, el Festival Cos, 5 concerts i 3 espectacles familiars, amb 4 funcions en total, que volem posar en valor especialment perquè d'aquesta manera donarem resposta a la demanda que tenim de fer programació per a infants de 3 a 12 anys. Amb motiu de Reus Ciutat de la Música 2018, els concerts seran grans protagonistes de la nova temporada del Teatre Bartrina, de la mà del Festival Accents de Pop, Rock i Folk dels Països Catalans. El grup Obès es presentarà el seu nou treball, Fills de les Estrelles, el dissabte 13 d'octubre, i Toti Soler i Gemma Humet interpretaran Més de 50 anys, un espectacle de música i poesia. D'altra banda, els nens i nenes seran testimonis d'un conte homenatge a Xesco Boix a càrrec de Fito Luri, una de les propostes familiars de la programació. Hem convertit, en certa manera, a la figura d'en Xesco Boix en un personatge d'un possible conte que ell podria haver explicat. No? I a partir d'aquells contes que ell explicava a la canalla, hem començat a construir un nou conte amb aquells nous personatges. Aquesta gran proposta musical s'afegeix també al teatre, amb actors i actrius de primera línia com Emma Vilarassau, Mara Ulldemolins i Clara Segura. La programació de tardor també compta amb el Festival Memory Mage i el Festival Cos, uns imprescindibles ja de l'agenda del teatre.